Bé, tenim aquí uns testos de colors. Aquest, de color blau, el posarem a aquesta part d'aquí. Aquest, de color vermell, el posarem al seu costat. Aquest, de color verd fluix, el posarem aquí. Aquest, blau fort, el posarem aquí. Ens queda el del color verd fort, que és el mateix color que el tapet. Per tant, el fregarem una miqueta així, que és el color de les plantes, i ara, si en els testos hi afegeixo unes llavors i a més els rego una mica, podem trobar com aquí tenim que a cada test han aparegut unes flors.